Hi havia una vegada una rateta. Sí, una rateta. I quina rateta! Era molt polida i endreçada. Es passava hores i hores arreglant-se al mirall i escombrant amb la seva escombreta de color rosa. Sí, de color rosa, que diuen que l'amor s'hi posa. I ella ja feia dies que havia decidit buscar parella. Quan acabava la feina, es posava a la porta de casa a veure si passava algú de qui enamorar-se. Ai, que difícil és trobar parella, però no us penseu que jo era la rateta que escombrava l'escaleta. No. Aquella era la meva veïna presumida, que la panxa del gat va acabar. Com veieu, aquesta no era la rateta que vosaltres coneixíeu. Aquesta anava molt a l'escola. I tots els que la pretenen saben que per enamorar-la no fa falta ni una rosa ni un regal. Ella diu que s'enamorarà de qui millor poesia li escriurà. M'han dit que avui al poble han fet una reunió d'animals. Per això al carrer he sortit a mirar a veure si algun galet em pot enamorar. Atenció, que s'atencen els primers pretendients, que són uns mosquits, a veure si saben de poesia. Hola, mosquits, us veig molt eixerits. Un mosquit eixerit s'ha esvagat, t'ha picat. Ui, ai. Un mosquit surt de nit, fa zum sobre nit. Jo sóc el més eixerit. Podries casar amb mi? Ja m'ho pensaré i aviat us ho diré. Adeu. Els següents pretendents són els mussors que fan rimar els tots sols. A veure quin rodel heu fet per a mi. De la foscor sortiré, una joia et portaré. Molt bé, ja m'ho pensaré. Fins aviat. Adeu. i feia molt bon dia. Entre la gent que passejava hi havia dos gats i una gallina que es va apropar a la rateta. ¿Qué os porta per aquí, señores gais? Como os vemos tan bonita ratita, os hemos hecho en castellano una rimita. Ningún problema, se escucha encantada. Primero yo, que soy el gallo más gallo que existe en el gallinero. Que tú eres demasiado chulito para esta ratita. ¿Y tú qué me recitas? Son preciosos mis pollitos menuditos. Son tan tiernos, tan chiquititos y tan finitos, que en el mundo no hay pollitos tan bonitos.
Es precioso, pero tienes demasiados hijos. No puedes abandonarlos, tienes que cuidar. Cada sentido será que cada vez puedo agarrar. Coc. Por fin puedo seguir escobando. Mentre els galls marxaven, els gats no podien faltar, elegants i presumits, i un poema havien escrit. Us he comprat un formatge fresc. Que potser això del formatge és una trampa per poder-me enamorar? Primer us he d'escoltar. Vostès sabeu recitar? I tant que sí. Us escolto de bon grat, senyors gats. Som els gats que miolen tant de dia com de nit. Ens peguen amb l'escombra si no casen ratolins. Quin patir, quin patir. Si us he de dir la veritat, m'agradaria, però he de controlar la meva passió. Sabeu que us diré que no? No voldria que em passés com la meva veïna. Encara que bé parleu, amb mi no us casareu. Adeu. Adéu. Els gats van marxar molt tristos. Anaven molt confiats i s'havien passat 3 nits estudiant la poesia per tal d'impressionar a la rateta. Guaitatu, les ha decidit fer una visita a la rateta. Feu silenci, que això promet. Molt bona, rateta. Al final no s'han decidit i estem aquí. Doncs endavant, endavant. Tot i ser unos plorós, són molt amorós. On està rateta? Vine i sorprenderàs. Sorpresa ja n'hi estic ja. No sabia passar algú? Pogués tenir tant de pena. Segur que m'hauria de passar el dia escobrant. Vale, adeu. Uns gossets que havien estat observant l'escena, en veure que la rateta estava sobre el carrer, van voler aprofitar l'ocasió i això li van dir. Hola, rateta. Un poema us hem fet i qui el vulgui escoltar el seu cor enamorarà. Comenceu ja, que us vull escoltar. Aquí va el nostre poema. Com si és petit, com de gros de mida, un gos aixerit que t'alegrarà la vida. No em digueu, rateta, que no s'ha enamorat. Tot i que som molt eixerits, encara no m'he decidit. Segur que algun dia trobareu algú que us estimi de tot cor. El mateix us desitgem, rateta. Adeu.
Tot i que ara a la rateta li havia agradat molt, però encara no havia trobat a qui estimar de debò. El dia començava i la formiga reina observava a les altres formigues, que carregaven espigues de blat. Va preparar un poema ràpidament i va cridar a totes les formigues. Oh, què veig? Un grup de formigues. Què us heu perdut? No, he vingut a dir-vos un poema. Vosaltres també? Cap aquí, cap allà, van coixir les espiguetes. Cap aquí, cap allà, que per tot arreu n'hi ha. Adeu, senyores formigues. Si alguna de vosaltres és l'escollida, ja us faré un crit. Adeu. Adeu. Durant una estona no passava ningú i de sobte un dramat de vents també van provar fortuna i sense vergonya es van presentar al seu davant. Pot no semblar veritat, però de vos m'he enamorat. Que estaríeu disposats per fer per mi si tant m'estimeu? A l'escola vam anar per aprendre a llegir. Ah, sí? També sabes recitar? Allà va.
El xai-xop pluja, enxarrancat sota un xop que de tant xuclar la pluja ha quedat com el xai-xop. Aún no crec que de vosaltres me pugui enamorar. Adeu, fins demà. Els xais, que eren molt sensibles, van marxar plorant i pel camí es van trobar amb un grup de cavalls molt elegants que anaven a veure a la rateta. Bona tarda, tingui rateta. Ya saben que no te parelle. Las noticias corren con la pólvora en aquest poble. Així que, si ens permetreu, voldríem recitar-vos un poema. Ai, senyors cavalls, vosaltres sempre tan formats i garants. Endavant, endavant! Quines ganes tinc d'escoltar-vos. Aquesta és la poesia que ho hem escrit. Arri, arri, tatanet, fa bon dia, no fa fred. Pujarem a la muntanya, el cel no té cap lleganya. El sol era lluent i l'aigua salta pel torrent. Què ho ha semblat, rateta? Oi, molt bonica, però vosaltres, senyors cavalls, sempre aneu amunt i avall, cap aquí, cap allà. Jo prefereixo estar quieteta a la meva caseta. Adéu-siau. Els cavalls marxaven trotant i s'atansaven els elefants a veure si tenien més sort. Hola, rateta, que ja heu trobat un poeta que el cor us hagi trobat? Molts poemes he sentit, però encara no n'he trobat cap que m'hagi fet agradat. Escolteu el nostre poema. Salut i alegria, jo sóc l'elefant, el forçut més gran. Per plans i muntanyes duc al meu davant la trompa dansant. Molt bé, elefant! Quines estrofes més elegants! I a veure si amb algú de vosaltres escolliré. Adeu! Finalment la rateta va veure amb els ulls ben oberts i plens de curiositats com uns ratolins bonics i eixerits. Es presentava al seu raval amb un ram de flors acabades de collir al seu jardí. Hola, ratolín. Ja hem pensat que no us veuria per aquí. També m'he preparat un poema. El meu cor és tot poesia quan estàs a prop de mi. Quines coses més boniques que em dius? És que és tan preciosa, bonica i rebonica que en tens el cor més robat. Això li deus dir a totes. No és pas veritat si no escolteu aquest poema. Jo conec una rateta que és més bonica que el sol. Sempre canta quan escombra, sempre canta quan fa sol. Ai, rateta, com t'estimo, et voldries casar amb mi? Ja fa dies que no dormo pensant que em diries que sí. La vostra poesia ha arribat dins el meu cor. Ja no vull més poesia, ja només el vostre amor. Per fi, ho has aconseguit. L'has enamorat de ratolí. Per fi jo l'he seguit. Gràcies, gràcies. Visca el Nubi! Visca el Nubi! Ah, se m'oblidava. Si esteu algú i el voleu fer content, reciteu-li una poesia.